dir que és una satisfacció veure tanta gent en un poble com Sant Jaume de Llierca. Segur que ha vingut gent de fora, però això impressiona. I és una constatació que la memòria democràtica, ens interessa com a poble. I això crec que és, d'entrada, una bona mostra de salut, no? Agrair a l'Ajuntament de Sant Jaume que m'hagi convidat, al seu alcalde, la seva regidora, als representants de l'Amical d'Antics Guerrillers de Catalunya, l'excel·lent autor del treball i el seu tutor, que d'alguna manera és una mica l'instigador de tot plegat, no? El fenomen dels guerrillers al nostre país ha basculat des de la contrapropaganda franquista a l'oblit i l'arraconament dels primers anys de la nostra democràcia. El franquisme va degradar els guerrillers que lluitaven per les llibertats a la condició de bandits o criminals. Era una altra volta de rosca en la despersonalització de l'adversari. Els que abans eren separatistes o rojos o partidaris de l'anti-Espanya, amb la dictadura van ser assenyalats com a simples delinqüents. Mentrestant, els partits antifranquistes de la clandestinitat es van anar allunyant de l'estratègia armada i la van arraconar del seu discurs oficial. Els comunistes, com recordarem, van ser dels primers en plantejar la reconciliació nacional com una via per superar la dictadura, i en aquesta via no hi cabia lògicament el fenomen dels guerrillers. Amb l'inici de la democràcia, l'oblit i l'arraconament van projectar-se sobre la memòria de les guerrilles. És el que assegura Segismundo Serrano en la seva història de la guerrilla antifranquista. El contracte de la transició es va construir sobre una reescriptura fragmentària del passat, fent servir la por com a fil conductor d'una memòria que es limitava a convertir el consens en un signe de veritat. El dogma del consens i la por com a garant de la nova democràcia feien necessari prescindir de la incomoditat dels maquis, com també feia necessari prescindir de la incomoditat de tenir milers i milers de persones colgades en fosses comunes, moltes d'elles, per cert, procedents de la contestació armada al franquisme. A la universitat, i durant molts anys, es va trigar en impulsar una recerca sobre la qüestió dels maquis. El seu buit va ser ocupat per historiadors amateurs, erudits locals, escriptors voluntaristes i periodistes que s'ocuparen d'aquesta temàtica. En molts casos, la interpretació que es feia sobre aquesta resistència democràtica era una aplicació mimètica dels motlles fabricats pel franquisme. Així, el relat acabava sent una seqüència més o menys ordenada d'incursions, aventures, enfrontaments, persecucions policials, detencions i morts. La càrrega política quedava, doncs, sobrepassada per construccions distorsionades entre l'heroi, l'aventurer o el temerari. Sortosament, però, van anar apareixent monografies i estudis a escala local interessants i rigorosos que van anar portant coneixement a l'estudi del maquis. A l'esforç de divulgació del fenomen del maquis hi hem d'afegir el paper de les entitats memorialístiques, com ara l'Amical d'Antics Guerrillers de Catalunya, que en ben poc temps han anat situant la memòria dels guerrillers en els seus espais de pas o de lluita, o, com el cas de Josep Plater, els llocs on van viure. L'Amical ha sabut incorporar en el seu esforç a les institucions, el Memorial Democràtic, a la Diputació de Girona, al Museu Memorial de l'Exili i els ajuntaments implicats. Així s'ha aconseguit no només dignificar la memòria d'aquests lluitadors, sinó també elaborar un discurs històric basat en el rigor i el coneixement, i sobretot hem contribuït, entre totes i tots, a institucionalitzar la memòria d'aquests guerrillers. Així doncs, els hem tret de la perifèria i l'oblit i els anem col·locant en el lloc que mereixen. En el cas d'en Josep Plater, en el seu plafó recull la seva biografia política i de lluita, i també la seva fotografia, una forma de rescabalar la memòria d'aquest defensor de la llibertat. En Plater ha rebut un doble homenatge. Primer, a través del reconeixement que suposa ser present en un plafó situat a Sant Jaume de Llierca, el poble on va néixer, i al mateix temps perquè és el protagonista del treball de recerca elaborat per l'Aniol Oscurihuela, estudiant de batxillerat de l'Institut Sobrequés de Girona, que amb la seva recerca ha fet tota una demostració del que ha de ser un treball historiogràfic, feina exhaustiva, rigor i lleialtat al que sempre ens aconsellava el mestre Josep Fontana, que tot historiador ha de ser objectiu, però que no ha de ser neutral. L'Aniol, en el treball d'en Plater, ha estat el màxim d'objectiu consultant totes les fonts i fins i tot acudint a la història oral, però s'ha posicionat, seguint l'exemple d'en Fontana, al costat dels lluitadors de la democràcia i de les llibertats, o sigui, al costat d'en Josep Plater. Per cert, el treball de l'Aniol Oscurihuela, ho han recordat abans, ha estat distingit amb el 8è Premi de Recerca en Memòria Democràtica que distingeix el Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya. Res més.
i per la part que m'ocupa expressar la voluntat de seguir col·laborant amb la gent de l'Amical d'Antics Guerrillers, la resta d'institucions, i estic més que convençut que sumant esforços i idees podem seguir treballant per la dignificació i la divulgació d'aquesta part essencial de la nostra memòria. Gràcies.